Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Seguim a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona, el Tarragona 100%. Com afecta la pandèmia les associacions de veïns de la ciutat? Avui en volem parlar amb Josep Maria Ferran, secretari de Comunicació i Activitats de la Federació de Veïns Segle XXI, de les tres federacions tarragonines. Senyor Ferran, molt bon dia. Hola, bon dia. La inactivitat dels darrers mesos pel fet de la pandèmia, de la crisi sanitària, com està afectant en general a les associacions de veïns de la ciutat? Sí, a partir del 13 de març de l'any passat, 2020, doncs tots estem patint el que estem patint, no?, en aquests moments. I aleshores, de les associacions de veïns, clar, en un principi, no sabíem com duraria, no?, el tema, no? I aleshores doncs, hi ha tota una sèrie de programacions que teníem en marxa, es van fer, inclús subvencions a l'Ajuntament, es van otorgar, però sí que s'ha congelat el que és les relacions socials, no? Llavors, clar, què vam fer? Jo, per la meva part, com també faig un treball d'investigació sobre la participació ciutadana, llavors vam obrir el camp al telemàtic, és a dir, xarxes solidàries, a Tarragona, bueno, a fora de Tarragona, al Priorat, en altres comarques, i la tasca de l'associació de veïns es va centrar més en aquesta atenció telemàtica i en ajudar a les juntes, perquè, clar, les juntes són voluntaris i voluntàries, no són persones tècniques, així com, jo que sé, una federació de comerciants, doncs hi haurà una presidència, hi haurà una secretària tècnica que portarà l'associació o el pot ajudar. Nosaltres no tenim cap tècnic i amb això s'hem trobat amb una sèrie de dificultats. Llavors, fem atenció social. Uh-huh. És a dir, atenció social, jo sóc el responsable d'aquesta atenció social telemàtica de la ciutat de Tarragona i sobretot centrar-nos a el que seria la segle XXI, que seria Tarragona Nord, el centre i l'Eixample. A part d'això, doncs, estem tot en un projecte de perspectiva de l'Ajuntament, de participació ciutadana, de consells de districtes i de pressupostos participatius, que, bueno, si vol... Ara li preguntaré precisament pels consells dels districtes, però precisament en relació a la pandèmia i a aquesta inactivitat, vostès s'han vist obligats a retornar les subvencions del 2020? A veure, en principi, la normativa, mani qui mani, perquè també amb l'anterior govern socialista i tal, també passava, a veure, és lògic que si tu, per exemple, te donen uns diners, si no els gastes, bueno, què passa aquí, no? A veure, ha d'haver una motivació a inversió i si un demana, que els gasti, no? Llavors, clar, això està claríssim, ho tenim claríssim. El que passa és que no ho teníem tan claríssim que quan ve una pandèmia com aquesta, és una cosa extraordinària, a veure, de la mateixa manera que es tanquen locals, tot el que hem passat, no?, el que estem passant, és lògic que a nivell de les associacions de veïns, si ens deixen uns diners, doncs, bueno, si no els podem gastar, els tornarem. Això és el que va pensar la majoria de gent, no?, la majoria de totes les juntes que tenim d'associacions de veïns. Però el que ha passat? Que no s'ha pogut fer res, perquè, clar, nosaltres quan vam arribar... A veure, això va ser el gener de l'any... el març que va començar la pandèmia. Al cap de 3 mesos vam reunir l'Ajuntament telemàticament, amb l'alcalde, els consellers, bueno, tot van fer explicacions, i a veure, és una llei estatal, diu, això és el que diuen, no? Se diu, és una llei estatal en la qual està controlant les associacions de veïns, s'ha de justificar pressupostos, ens fan auditories, a veure, has de pensar que ens fan auditories, és a dir, quan si tu t'elegeixen com a auditoria, te fan passar una auditoria, has de justificar tots els gastos d'aquell any. Llavors ja, a nivell pressupostari, hi ha 3 línies, la línia 1, que és el manteniment de les seus, per telèfon, per lo que sigui, per l'aigua, l'escombraria. Després està la línia 2, que són per organitzar activitats, i llavors la línia 3, que està més a organitzar la federació per com a associacions d'associacions. Vull dir, què podem fer a nivell de ciutat, com podem ajudar unes associacions a les altres, i tot això.
Clar, en el moment aquest, amb un pressupost que et donen per la línia 2, que és per fer festes, en les quals has de justificar, perquè es veu que dins de l'Ajuntament hi ha un barem de justificació 3, de justificació 7, 7 és per material fungible, 3 és per activitats festives, en el qual hi ha d'haver una factura justificada. L'altra cosa és comprar ordenadors, perquè la meva proposta, vista la situació, que l'única comunicació vàlida en aquests moments és la telemàtica. Llavors, a la bé, aquesta telemàtica que és necessària, que tothom, les juntes, inclús els veïnats, perquè ara mateix jo me reuneixo, no sols a la ciutat de Tarragona, fora, amb associacions i federacions, del sistema telemàtic. Però, clar, què passa? Que la gent no tenim les bases, és a dir, no tenim ordenadors que tinguin la webcam. La webcam s'ha exhaurit perquè entre el març, abril i maig va haver tanta demanda d'estudiants i famílies que estudiaven l'ESO i batxillerat que van tindre que fer. Clar, això és... Però, aleshores, vostès han hagut de tornar aquests diners? I això sí, què representa per vostès, per les associacions de veïns en general? Per alguna associació, és per mortificar-se, no? Però sí que és un tema de dignitat. És a dir, si tu estàs en una situació de pandèmia i se justifiquen una sèrie d'adaptacions, adaptacions a les situacions, veiem lògic que, per exemple, si et donen uns diners i després els has de tornar, doncs, no calgui pagar això. De totes maneres, hi ha associacions, dins de tots els que som, que no els hi va res pagar 40, 80 euros. Tampoc és una ruïna, m'entens? Però el problema és el paquet, és tota la problemàtica. En el sentit de que, per exemple, la Verge del Carme, des de fa quasi 30 anys, li paguen el lloguer i no li paguen el manteniment, perquè és un lloc que no hi ha espais públics, municipals ni de la Generalitat, que es pugui fer local. Llavors, si tenim un local allí al Francesc Bastos, número 3, i en aquell espai ens paguen el lloguer, però no ens paguen el manteniment. Clar, el manteniment ho fèiem a partir de les festes del barri, a partir de la loteria de Nadal i això. Uh-huh. Llavors no tenim, i ara tindrem que estem obligats a tancar l'aigua, ens paguin el lloguer i ja veurem quan sortirem de la pandèmia. I de cara a aquest 2021, les subvencions ja saben com funcionarà? Bueno, quan s'obrirà la convocatòria? Sí, al principi hi ha hagut unes innovacions que, si cas, ho podria explicar més detalladament en un altre programa, però sí que hi ha unes subvencions en les quals les línies no seran tan radicals, se fusionaran, almenys això és la petició, l'altra cosa són les lleis, no? Que són, a vegades són estatals, no? Que te diuen com s'han de fer les coses, però sí que nosaltres estem preparant uns pressupostos que són, en principi, mantenir les seus que tenim, això seria el primer objectiu, segon, solidaritzar-se amb els barris, perquè no és un problema dels seus veïns, sinó que és de comerciants, d'hostaleria, de tot el panorama. Tampoc podem anar a demanar més del que s'hagi de demanar, perquè realment la problemàtica és sèria, i quan sortirem de la pandèmia, les nacions de veïns han d'estar preparats per sortir al carrer, per fer activitat, però també hem de ser conscients de que hi haurà canvis del panorama econòmic i social de la ciutat. Això ja ho tenim molt clar. I al fil d'això que comenta, a dia d'avui les associacions estan ja pensant en activitats de carrer i en festes de cara a l'estiu, o precisament la situació, la crisi sanitària els fa ser molt prudents i de moment no s'està preparant res? Jo com a secretari de comunicació li puc dir que de cara al 2021 ho tindrem congelat, perquè veiem que no hi ha perspectiva. Però sí que de cara al 2022 estem ja pensant, com altres institucions, que veiem que al cara del 2022, però sí que de cara ja seria el 2022. En el guany no ho farem, perquè clar, evidentment, si demanes subvencions, després te fan pagar interès o tens una mica de problemàtica en aquest camp, doncs no, simplement ara ens congelarem. En el sentit, però seguirem amb l'activitat digital, és a dir, telemàtica, d'atenció a les famílies, d'atenció a les persones, d'atenció a les persones que necessiten, doncs, jo, per exemple, dins de l'observatori, que li dic així, observatori xarxes socials, doncs, si un, doncs, de dir-li, doncs, hi ha Càritas, hi ha el banc d'aliments, hi ha la roba de filigrana, de Càritas també, i sobretot, escoltar la gent, perquè quan estàs en una situació així, a vegades escoltant hi ajudes a la gent. No és necessari donar solucions màgiques o solucions pràctiques, però si els escoltes i els dones ànims, doncs ja és un pas endavant. I això és el que faia l'Associació de Veïns. Tenint en compte, doncs, que no hi haurà activitat festiva, que no hi haurà activitat de carrer pràcticament durant el 2021, aleshores les subvencions que vostès demanaran a l'Ajuntament, per on aniran? Són de manteniment. De manteniment. De manteniment. El que explicava fa un moment. Sí, sí. I el senyor Verge del Carme s'hi ha de mantenir la seu i aguantar
intentar com es pugui fins l'any que ve. Al principi de l'entrevista esmentava el tema dels consells de districte. Recordem que aquest és un tema que va plantejar el govern actual de la ciutat, el govern d'Esquerra Republicana i en Comú Podem. S'han fet ja diverses reunions. Aquest projecte, des de la seva perspectiva, des de la Federació Segle XXI, com el valoren, com veuen les propostes inicials de consells de districte? En principi, com a federació, estem a expectativa, veiem interessant el que és participació de la ciutadania, tot és bonic, bonic i maco i preciós, que t'escoltin, perquè el govern municipal, una de les funcions és escoltar la gent, no? Però l'altre tema seria el fet de... això és més a nivell personal, no? Jo crec que Tarragona necessita una organització de districtes, sigui com sigui, eh? L'altra cosa és que sigui de forma A, a B o C, hi ha moltes maneres. Però sí que se necessita a un nivell de districtes perquè creï cohesió social, se coneguem en tots els sectors i sobretot les associacions de veïns ha de ser un pes fonamental, no? Ha de tindre un pes fonamental. Llavors, a partir d'aquí, s'anirà a veure com ho fem. Llavors, la Paula Vares ens ha reunit a nosaltres, vull dir, tenim contacte amb ella i tal. Sí que he de criticar una mica el senyor Pinedo, perquè, un polític ha de ser un polític i ha d'estar contant a la gent i pot dir, mira, escolta, hi ha una llei estatal, hi ha això, jo no puc fer més i tal. Però veiem que el senyor Pinedo, com a crítica constructiva, no per res, amb la pressa que li tinc, també, perquè, el seu paper en el món econòmic, déu-n'hi-do, vull dir, doncs està una mica distant amb les associacions. Això és el que es queixa la majoria de gent, perquè, clar, si tu em dius, hi ha aquest pressupost, se tindrà que tornar amb interessos, ho dius clar, sí, he fet el que possible perquè hi ha una llei estatal, molt bé, quins passos hem de fer per retirar les subvencions? Perquè, primer pas, segon pas, hem d'omplir aquest imprès, ha d'haver una tutorial que seria tècnica de l'Ajuntament. D'alguna més... En el tema dels districtes, que ho porta més la regidora Paula Vares, les primeres propostes els hi agrada? El que veiem que Tarragona i Llevant està claríssim, més està Ponent, perquè Ponent és el riu Francolí, divideix la ciutat, malgrat tot, però després està la Tarragona Nord, que també es veu claríssim, però clar, és una problemàtica diferent, perquè clar, Sant Pere, Sant Pau i Sant Salvador estan molt distanciats, però sí que hi ha un tema a l'hora de dividir, és que nosaltres considerem que no s'ha de dividir, s'ha de veure una manera de limitar, però que no es vegi artificial. Perquè clar, si tu dius, aquí farà la frontera, tu ets del Llevant, tu ets de l'Eixample i tu ets del centre, com li has de dir als sols veïns, no? O aquest carrer parteix, no? Ara sí que hi ha una cosa que és... Llavors al centre de la ciutat vostès voldrien un únic districte? No, tampoc volem dir, volem que sigui cosa pràctica. Per un costat, que hi hagués una, per exemple, Parc Central, ja es diu Parc Central, Tarragona Centre, puges a Ramon y Cajal, te'n vas a Pau Casals, a Maria Cristina, puges cap a Camp de Mar, fas així, baixes i a la plaça de la UNESCO. Es veu més clar. Però, la gent, és important, la ciutadania, que s'identifiqui i digui jo perteneixo a aquest districte. I això és el problema. El problema a l'hora de dividir el que seria les dues parts. La seria l'Eixample i el Centre. De dues maneres, la proposta que li vaig fer jo en aquest sentit, parlant amb la gent, però la gent el que volem, les associacions de veïns, que sigui pràctic. I després la solidaritat. No és el mateix el que es considera la Rambla Nova de cara a una festa major, la plaça de la Font, que són el centre de la festa major, la plaça de la Trinitat, tot això, i després els altres barris, la part baixa, el que seria el port, carrers, no som. Llavors, així que el que demanaríem que hi hagués una consciència de solidaritat d'unes demarcacions amb les altres, les que siguin. Perquè a l'hora de fer pressupostos, està molt bé que tots tinguem el mateix pressupost, també podria estar bé, l'important és tindre, però clar, com ho faràs a l'hora d'una ciutat de la part alta, per baixa, o al nivell del centre? Ha d'haver una gran consciència de solidaritat entre les persones. Molt bé. Doncs aquest és un tema a llarg termini, però que en tot cas el dels consells de districte segur que s'anirà parlant aquest 2021. Avui hem comentat aquest aspecte i altres amb Josep Maria Ferran, secretari de Comunicació de la Federació de Veïns Segle XXI de Tarragona. Senyor Ferran, moltes gràcies per acceptar la invitació del programa i que vagi molt bé. Molt bé, moltes gràcies a tots vostès que estan escoltant. Adéu-siau, bon dia. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.